Sí, que t'ho agafi. Començarem la sessió extraordinària del ple número 30 del 2018, el dia 4 de juliol. Comencem a les 8:10 a la sala d'actes de Can Roscada, habilitada com a sala de sessions del ple. Amb un únic punt de l'ordre del dia, que és la ratificació de l'acord d'aprovació provisional del Pla Especial Autònom per les obres de connexió de la Via Verda i la connexió de la xarxa d'abastament d'aigua potable entre Salit i Sant Dalmai del terme municipal de Vilobí d'Onyar i verificació del text refós. Com a antecedents, diré que el decret del dia 8 de juny de 2018, decret d'alcaldia número 176, s'aprovava el text refós d'aquest Pla Especial Urbanístic, en el que es deia que, atès que el 3 d'agost de 2017, per decret d'alcaldia, es va aprovar abans d'aquest Pla Especial Urbanístic i es va sol·licitar l'inici de l'avaluació ambiental estratègica simplificada a l'OTA, que és l'Oficina Tècnica d'Avaluació Ambiental d'aquest pla, atès que el dia 10 d'octubre de 2017 es va rebre notificació de l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme relativa a aquesta consulta d'avaluació ambiental, atès que mitjançant decret d'alcaldia del 20 de desembre de 2017, previ a l'informe favorable dels serveis tècnics i de secretaria, es va aprovar inicialment aquest Pla Especial Urbanístic Autònom, atès que mitjançant decret d'alcaldia es va aprovar provisionalment el Pla Especial Urbanístic Autònom, atès que es va fer permès de l'expedient complet i degudament diligenciat a la Comissió Territorial d'Urbanisme perquè resolgués sobre la seva aprovació definitiva, atès que l'acord de la Comissió d'Urbanisme de Girona, en data 20 de març de 2018, emet informe indicant que previ a elevar aquest expedient al conseller de Territori i Sostenibilitat per a la seva aprovació definitiva, cal incorporar les prescripcions que, si s'escau, es derivin de l'informe sol·licitat a la Direcció General d'Aviació Civil mitjançant un tic refós i verificat pel mateix òrgan. En data 4 d'abril es va informar favorablement el pla especial per part de la Direcció General d'Aviació Civil condicionat a incorporar el projecte i amb caràcter normatiu una sèrie de consideracions. Es va fer un projecte refós incorporant aquestes consideracions i en data 21 de maig de 2018, entre l'Ajuntament, l'informe de la pròpia Direcció General d'Aviació Civil, en el qual reitera l'informe favorable, atès que s'han incorporat al planejament les incorporacions sol·licitades en el seu informe anterior. Atès que el text refós incorporant aquestes prescripcions i segons l'informe de l'arquitecte del Consell Comarcal de la Selva, diu que sí, que es compleix amb tots els condicionants prèviament requerits i per tant aquest pla especial es pot tramitar ja a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona perquè elevi l'expedient al conseller per a la seva aprovació definitiva, doncs per tot això citat, en aquest decret d'alcaldia es resolia primer verificar i aprovar el text refós del Pla Especial Urbanístic Autònom per les obres de connexió de la xarxa d'abastament d'aigua potable sota el traç d'una via verda, com hem dit abans, que incorpora el projecte i un caràcter normatiu la sèrie de consideracions que es desenvolupen en l'informe d'aviació civil i segon, fer tramesa d'aquest esmentat text refós a la Comissió d'Urbanisme de Girona, verificat i diligenciat. Posteriorment, en aquest decret, en data 12 de juny de 2018, va fer entrada a la Comissió Territorial d'Urbanisme el Pla Especial Urbanístic. En data 13 de juny van rebre un escrit d'urbanisme en el que es fa constar que correspon al ple l'aprovació que posa fi a la tramitació municipal d'aquest pla per tal del que la comissió pugui adoptar la resolució corresponent. És a dir, que prèviament a prendre la resolució el ple ha de finalitzar el tràmit municipal. I que cal completar la documentació aportada amb els aspectes següents. Ratificar la ratificació de l'acord provisional d'aquest pla en el ple municipal, el projecte tècnic d'aprovació provisional signat per la secretària i el tècnic redactor i el projecte tècnic de verificació del text refós signat per la secretària i el tècnic redactor.
En base a tot això, es proposa al ple municipal l'adopció del següent acord. Primer, rectificar el decret d'alcaldia número 176 de 8 de juny i, en conseqüència, aprovar i verificar el text refós del Pla Especial Urbanístic Autònom per les obres que he esmentat, que incorpora ja les consideracions que es desenvolupen en forma d'aviació civil, ja que compleix tots els condicionants prèviament requerits. I segon, notificar aquest acord a la Comissió d'Urbanisme de Girona fent-los tramesa de la documentació que se'ns ha requerit. És a dir, arribem aquí perquè la Comissió Territorial d'Urbanisme ha dit, quan ha rebut el pla, el projecte, ha dit no, abans de nosaltres elevar-ho al conseller, el ple ha de verificar doncs, que està d'acord amb tot això. I aquí estem. Preguntes? Bé, primer de tot, crec que se'ns ha passat per al dir-ho, aquest ple no el cobrarem, fet amb els altres extraordinaris, suposo que és tots, que no el cobrarem. Després resulta que aquest ple, d'aquí 15 dies en tenim un altre i pensem que aquest punt potser es podria haver passat en el ple sense fer un ple extraordinari i que esperem que la tercera vagi a la vençuda, ja que estem aquí i que és la tercera vegada que ho passem pel ple, dos amb extraordinari, però és que tinguem sort. Sí, bueno, tens una mica de part de raó en el fet que d'aquí no és dues setmanes, sinó són tres. Tenim un ple ordinari, com bé ha desgranat l'alcaldessa, portem una llarga tramitació amb molta història, amb urbanisme, amb mil entrebancs, i ho teníem a punt i no volíem perdre tres setmanes, simplement per no perdre un vespre nosaltres. Per tant, preferim invertir aquest vespre que no perdre tres setmanes més d'una cosa que n'hem perdut masses, no moltes masses. Esperem que sigui la definitiva. Nosaltres també ho esperem, perquè és un projecte que llargament esperat i treballat i parlat i hem fet molts passos endavant i hem passat moltes vegades pel ple, no pas per voluntat, sinó perquè així ha anat. Així ha anat. Doncs passem a votacions, si no hi ha més preguntes. Vots a favor? Doncs la proposta s'aprova per 11 vots a favor dels 11 regidors que componen aquest pla municipal. Bé, doncs, com vam dir a principi de legislatura, els plens extraordinaris eren només per parlar del punt extraordinari que s'exposa, no hi ha tot de preguntes més que la dels regidors, perquè me sap greu, els que venim per primer cop, no sé si teniu alguna pregunta a fer un cop tanquem el ple o no. Doncs donarem el ple per tancat a les 8 i 9 minuts i tot i que és un pla extraordinari i no correspondria, jo us passo el torn a la paraula, si voleu. Sí, jo preguntava, l'aigua la van a poner, l'aigua potable, des d'aquí a l'Itxa Sant del Mai. La gasolinera no la van a poner? A ver, nosotros tenemos la nave y la gasolinera, al lado de la gasolinera, y no tenemos agua potable. Y yo preguntaba que si ahí se puede poner. Para un pozo, como un pozo. El pozo de la gasolinera. Vale. Pero claro, nosotros tenemos un problema. Sí. Los de sanidad nos están exigiendo que tenemos que poner el agua potable. Sí. Por sí, eso, bueno, si... A ver, lo que estem aprovant avui aquí és una canonada que va amb alta, no és una camionada petita, és una camionada gran, que va de Salitxa a Sant Romani. De Rubí a Salitxa es va fer el 2008-2009, crec, si no ho veig errat, i ara aquesta camionada s'allarga fins a Sant Romani perquè tenim problemes de... Però són grans abastaments. Val? Pels petits abastaments de cada un dels veïns, això sempre cadascú s'ho ha pagat. Per tant, si voleu, ens podem reunir, per l'AISA, veure com us podríeu connectar a la xarxa i quins costos tindria, i això ho heu d'assumir vosaltres com ho assumim
cada veí en la seva xarxa que havia arribat a casa seva. No, ja, però no sé, si pudiera ayudarnos l'Ajuntamiento echant una mano, porque lo de la presa, ¿cómo se llama? Lo que no han hecho, el presupuesto que no han hecho, se dispara. No podemos, ¿eh? Bueno, sí. Al menos una ayuda. No es barato porque se ha atravesado la carretera, etc. Ajuda no, perquè no s'ha fet mai. Cada sempre els veïns que han volgut arribar amb la xarxa s'ho han pagat ells, haguessin de fer 10 metres o n'haguessin de fer 100. Per tant, no seria just això. Ja, però... Però sí que podem intermediar amb l'AESA, revisar-nos el pressupost aquest que us han fet, per exemple, veure alguna possibilitat de no sé, d'alguna connexió més barata, clar, jo desconec, perquè igual passa un tub molt a prop a l'altra banda de la carretera, però aquest tub no és suficient, el diàmetre segurament queda anar per aquí, aquest diàmetre no és suficient per abastir, em sembla que sou 13, pot ser, o uns 10 veïns, no. que tiri. Sí, són quatre naves i la gasolinera. Que si dijéramos de ponerla, la gasolinera la pondria igual. Em pensava que éreu més veïns. Bueno, si tireu d'un pou de la gasolinera, em sembla, o alguna cosa així. Sí, això sí que ho conec. Bueno, jo sí... De fet, nosaltres el dilluns tenim una reunió a Cordaixa per tractar diferents temes. Jo posaré l'ordre del dia. Que ens ho expliquin, perquè jo no... No sabia, per exemple, que us havien fet dit, hi ha un pressupost, que és estrany perquè normalment ens ho notifiquen quan fan un pressupost en un veí. Potser han fet un pressupost de números gordos primer, perquè per fer números fins s'ha de fer una mica de projecte. Primer normalment el que fan és uns números gordos per veure si la cosa tira endavant, llavors si la cosa veu que tira endavant, llavors fan els números fins. No fan els números fins. Si en vés de travessar la carretera o l'agafes d'aquest costat, que no es vés de travessar la carretera, però tinc l'única potable que suposo. S'ha de mirar ells. Normalment en aquests casos ens trobem en casos, estem estudiant algunes connexions i tal, i ens trobem en casos de problemes de diàmetre, que són caps de línia i no sé què. Llavors, aquests caps de línia, si els has d'allargar amb un diàmetre petit, no t'asseguren que tinguis la pressió adequada, que hagis de tenir, etc. Però bé, dic el dilluns... Aquest dilluns tenim una reunió amb l'AESA i jo posaré això sobre la taula, que ens expliquin i... Molt bé. Per moltes gràcies per venir. Hi havia un saludet de l'ordre del dia. Ja hem acabat. Aprofito per presentar-vos a l'Alberta, que és el cap de comunicació de l'Ajuntament. Hola, doncs moltes gràcies per venir. Ens veiem el dia 26, si no m'equivoco, en ple ordinari. 26? Cleu ordinari aquí a Can Roscà. No sé si estaré de votació. Gràcies per venir. Vinga. Vinga.